Sylvia Kerr, una directora amb una trajectòria consolidada en el panorama audiovisual, torna a abordar un relat històric amb aquesta pel·lícula televisiva que es proposa explicar el paper de Torquato Fernández Miranda en la transició espanyola. Coneguda per la seva tasca en produccions com La Xirgu, 2015, o 23F, El dia més difícil del rei, 2009, Kerr ofereix una proposta solvent i correcta amb una posada en escena acurada i un repartiment que compleix amb solvència el seu paper. Tot i això, el film no acaba d'assolir el nivell de tensió que la història requeriria, la qual cosa fa que l'experiència global sigui una mica descafeïnada. D'entrada, de la llei a la llei té molts elements a favor. La recreació històrica és meticulosa i precisa. Els actors, per la seva banda, ofereixen interpretacions correctes i creïbles, destacant especialment el protagonista, que sap captar la serenitat i la intel·ligència estratègica de Fernández Miranda, un personatge que va jugar un paper fonamental en la transició. El plantejament de la pel·lícula és interessant. El Guo intenta posar de manifest la complexitat de les decisions preses en aquells anys i la importància de la legalitat com a eina per transformar el sistema. No obstant això, la manca d'intensitat narrativa acaba llastrant l'impacte emocional de la història. Un dels principals problemes del film és la seva excessiva contenció. Mentre que altres pel·lícules que aborden moments històrics d'alta tensió saben transmetre la sensació d'urgència i perill, com per exemple Valkyria, Bryan Singer, 2008, de la llei a la llei peca de ser massa passiva en la seva execució. Tot i que s'està parlant d'un període en què es jugava el futur del país, la narrativa no acaba de reflectir prou aquest sentiment de risc i incertesa. Les escenes clau es resolen d'una manera gairebé burocràtica, sense aquell nervi cinematogràfic que faria que l'espectador se sentís realment immers en els esdeveniments. Aquest enfocament, tot i que pot ser una elecció conscient per donar un to més sobri i realista a la història, fa que el film perdi una part del seu potencial impacte. Es troba a faltar una mica més de dramatització, de conflicte expressat amb més intensitat. Així, doncs, tot i que la pel·lícula és didàctica, queda un pèl freda en el seu desenvolupament. De la llei a la llei és una pel·lícula correcta, amb una bona recreació històrica i interpretacions solvents. No obstant això, la manca d'intensitat i de tensió narrativa fa que es quedi curta a l'hora de transmetre la magnitud del que hi havia en joc. En definitiva, un telefilm que es deixa veure, però que no acaba de captivar com hauria pogut fer-ho amb un pols narratiu més enèrgic.